La ciutat d'Alcoi té des de fa anys diverses tasques pendents en quant a infraestructures per solucionar. Actuacions encaminades a millorar l'accés i la circulació a diferents punts de la població que han anat empitjorant amb el pas del temps i la manca de treballs de millora. No obstant, l'Ajuntament s'ha posat mans a l'obra entre la passada legislatura i la present per a donar solució a alguns dels problemes de la capital alcoiana, molts derivats de l'intens ús i la planificació obsoleta de diferents vies i altres del mateix desgast o les inclemències meteorològiques. El principal projecte municipal en aquest sentit es centra en la reforma del carrer Entença, una possibilitat que ha costat anys d'activar al tractar-se d'una antiga travessia propietat del Ministeri de Foment. A hores d'ara, l'Ajuntament ja ha aprovat el projecte després de la fase d'exposició pública i d'haver atès bona part de les al·legacions. Ara està ultimant-se la licitació dels treballs amb l'horitzó posat en què acaben al llarg del proper any, després d'haver reduït el nombre de carrils, fer més àmplies les voreres i instal·lar wifi, càmeres i punts de recàrrega de vehicles. Altre dels projectes que estan liquidant-se és la consolidació de la vessant del carrer Alacant, que dona accés al centre de la ciutat des de la zona de la Benieta. Un dels murs va solcir degut a les quantioses pluges del passat hivern i des de llavors el consistori es troba en procés de reobrir els dos carrils de baixada i eliminar el sentit de pujada que va provocar el tancament de l'accés al polígon Santiago Pallà. A hores d'ara, aquest accés està reobert en doble sentit, després de que s'hagin ubicat pedres d'escullera per a impedir més corriments de terres. El projecte d'Entença modificarà sensiblement la mobilitat a la capital de l'Alcoià, però es farà per fases per a minimitzar els problemes de circulació. Al mateix temps, l'Ajuntament no renuncia a rellançar el projecte del bulevard, però sense els sobrecostos detectats a l'anterior pla d'Ortiz.